dels vents que em retornava sempre i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. El Consell Assessor de la Fundació Bromera ha decidit reconèixer a l'associació Maestrat Viu en la modalitat col·lectiva amb el Premi Fundació Bromera al Foment de la Lectura 2025. Des del 2011, aquest col·lectiu ha sabut unir persones de municipis molt diversos per teixir una xarxa activa, decidida i apassionada per la defensa del patrimoni comú, amb accions com les trobades, les rutes literàries, l'estiu literari o els Premis Maestrat Viu. Han generat vincles, han fet poble i han projectat el maestrat al futur. Per tot això, pel seu paper cohesionador, pel seu impuls constant a la lectura i per la seva tasca de difusió cultural arreu de la comarca, avui celebrem i agraïm el camí fet per Maestrat Viu. Gràcies per fer del Nord també un far de cultura. Els maestrats necessitaven ser maestrat i no hi havia una consciència de comarca. Justament el mateix nom, Maestrat Viu, és una comarca que existeix, una comarca que és gran. I això també fa que et trobes amb persones de la comarca o del territori amb inquietuds diferents i sentir-se orgullós també del territori, sentir-se que així també hi ha cultura. La majoria de persones que estem involucrades en Maestrat Viu, jo crec que sempre hem sigut activistes culturals amb una estima pel territori, pel poble, per la llengua, per la nostra cultura. Maestrat Viu va aparèixer com un col·lectiu perquè des d'Escola Valenciana s'estaven plantejant de buscar com un col·lectiu per a que se pogués fer també la festa per la llengua en les comarques interiors, sobretot en el Maestrat. I aquest col·lectiu de la llengua acabarà sent Maestrat Viu. Aleshores és articular una comarca que té una gran història i que té sobretot una gran cultura. I a més reivindicant la llengua. Sorprèn la capacitat d'organització i com de bé se fan sense pocs mitjans, com se fan les coses. Qualsevol acte que s'organitza es fa posar valor la llengua i la cultura. Donar a conèixer i crear un ambient literari és bàsic en Maestrat Viu. La lectura es fomenta a partir de l'estiu literari. És una activitat que se fa durant l'estiu, que està composada per 2 rutes literàries, una trobada literària, on també hi ha tota la rodona, i se fa un club de lectura. Estar en un espai, en un temps, en un paisatge de vegades, això augmenta la sintonia, la sensibilitat, i jo diria que fins i tot augmenta l'autoestima del territori. I que en les rutes literàries per mi han sigut un èxit. Jo no pensava que tindríem tant, i és la capacitat de convocatòria que té Maestrat Viu. Però el que a mi m'aporta és que les persones que venen participen. I això no té preu, no? Perquè en la ruta literària realment hi ha un diàleg. És una manera d'acostar sobretot la poesia, perquè he fet 2 rutes literàries de poesia de Carles Salvador. Tot això fomenta la llengua, fomenta els escriptors del territori i fomenta el territori, perquè quan estàs fent ruta literària estàs llegint i comentant literatura vinculada al territori. I la revista en pèl, que també és important perquè al final és com allò que queda escrit i queda constància de cada edició de l'estiu literari. Que dona a conèixer els autors novells, sempre del Maestrat. I realment és posar els noms a la gent d'aquí que també està fent un treball sense deixar d'escoltar paraules i lèxic del territori. Jo he fet classes de magisteri als mestres i els he recomanat d'anar a les activitats del Maestrat Viu perquè el contacontes, el conte, allà hi havia experts en contacontes i que els mestres havien d'aprendre a contar contes tal com es feia allà i allà podíem veure una mostra de com introduir la literatura als més petits, a l'infantil, que encara no saben llegir, però que si ja se'ls contacontes, després es posen a llegir molt més fàcilment perquè coneixen què és això de la literatura. És Premi Maestrat Viu, que premia la tasca de la gent
que ha contribuït per la seva trajectòria o per fets puntuals des d'un any, des d'un col·lectiu, des d'una institució, doncs realment és donar-li valor a aquesta feina que s'està fent. Una mica mudar-nos i posar-nos de gala, que això també va bé, cada llengua i la cultura del territori. I de fet és que les activitats que fa Maestrat Viu són literàries però són culturals. Es fa senderisme, després es fa una concentració de danses folclòriques que també el que fa és reunir a gent de 30 pobles. Això que aporta la comarca, aporta que vegin altres coses també. La feina de Maestrat Viu és donar a conèixer, és visualitzar, i jo crec que un premi ens va dir que ells, perquè em sent part de Maestrat Viu i crec que això donarà visibilitat. Això suposo que els encoratja a continuar tota aquesta tasca i aquesta feina i arribar als seus vincles un poc més enllà. Cal seguir ahí descobrint i redescobrint el territori, la llengua i la cultura. Així que gràcies a la Fundació Bromera. Nosaltres, Borja Fuster, membre del Consell Assessor de la Fundació Bromera, per la entrega del premi, i Vicent Sanz, secretari del Maestrat Viu. Bon dia, moltes gràcies a la Fundació Bromera per aquesta distinció i moltes felicitats a la Biblioteca de l'Etno i al guanyador principal. Maestrat Viu és un projecte autocentrat de recuperació, podríem dir, del patrimoni natural i també, sobretot, cultural i literari de la comarca del Maestrat. La veritat és que la comarca del Maestrat és una idea engrescadora que té un posicionament, podríem dir, que perifèric, segons com ho mirem. Perquè, en realitat, si pensem que formem part d'un ecosistema lingüístic, literari i cultural definit per la nostra llengua, resulta que és una terra de pas. És una terra que està al mig d'aquest ecosistema. I, per tant, la nostra labor autocentrada en aquest patrimoni literari, cultural i lingüístic és una feina de construcció alhora de els continguts que ens són propis com a comarca i de contribució al nostre ecosistema cultural, lingüístic i literari. La veritat és que mirant el reportatge que ha elaborat la Fundació m'he quedat una mica sorprès de quantes coses fem, perquè clar, tu vas fent dia a dia i penses que bé, que és una labor que de vegades té una visibilitat limitada,
Però posat tot en aquest reportatge veiem que és una trajectòria d'allò més interessant. Fem nostre el lema de la Biblioteca Valenciana que s'ha esmentat abans, i bé, som una associació que treballa i que treballarà i que persevera i que perseverarà en el nostre treball i que no perd l'esperança, perquè l'esperança en tot allò que pugui vindre al futur és definitiva per poder fer allò que estem fent. Així és que moltíssimes gràcies a la Fundació, felicitats als altres premiats i també moltes gràcies a tots els assistents i assistentes i sobretot a la gent que avui fa costat a l'associació que ha vingut expressament de la comarca o perquè ha rebut la invitació, perquè ja ho dic, a vegades penses estàs molt sol i no tens on agafar-te i en realitat no és així. Formem, diríem, una iniciativa que té molt d'interès i que quan podem explicar-nos diríem que concita aquest interès per la cultura i per la llengua. Així que moltíssimes gràcies. Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguem sort i que trobis el que et va mancar ahir. Si em et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robar temps a temps un rellotge aturat, que tinguem sort i que et vull tot el que ens va manar.